Cada cop hi ha més alumnat que tria activitats alternatives a la religió. Es presenten, però, diferències significatives segons el centre. Malgrat la reducció d'alumnat que cursa assignatura de religió, el nombre de professorat que imparteix aquesta assignatura no ha parat de créixer en els darrers cursos escolars. L'Església Catòlica manté una situació de privilegi en el sistema educatiu. És l'Església qui determina el currículum i avala el professorat de religió, mentre que l'administració pública és qui paga el salari. Apostem per una escola pública, inclusiva i lliure de dogmes. Un sistema educatiu que respecti la llibertat de consciència i elimini tota forma d'adoctrinament. Això passa per eliminar la religió de les escoles.